Hola, avui comencem la campanya electoral, som a la Segarra, hem visitat dues empreses que des de Cervera estan liderant vendes a tota Europa, una empresa d'espàs catalana i aquesta empresa gallega que està fent una inversió de 8 milions d'euros amb una nau logística completament intel·ligent. I són empreses que han vingut en aquesta comarca, a les Terres de Lleida també, per servir al mercat europeu. I això és una molt bona notícia. Això vol dir que aquesta revolució digital que estem vivint ja està arribant a totes les comarques de les Terres de Lleida. Avui visitarem empreses també a Torà i a Biosca, però per tal que aquestes empreses puguin funcionar correctament i en puguin venir encara més, i per tant que més gent pugui venir i treballar al territori, necessitem resoldre el problema dels microtalls. I aquí tenim un problema amb una llei espanyola que va fer el PP, que dona carta blanca a les empreses perquè la definició de microtall és molt generosa i a més la llei catalana no pot obligar, perquè això s'ha perdut també en els últims anys, no pot imposar inversions a les empreses elèctriques per tal de mantenir en bon estat la xarxa. I aquesta qüestió dels microtalls és significativa perquè, a més, durant el 155, el govern del PP va treure competències sobre supervisió a les empreses elèctriques que tenia la Generalitat i el govern de PP, PSOE i Podemos no les ha tornat.